Voldria llegir-vos un fragment del discurs que l'Àngel Guimerà va pronunciar a l'Ateneu Barcelonès en defensa de la llengua catalana. Això va ser el dia 30 de novembre de 1895. Trobant-nos amb aquesta literatura tan viva a Catalunya, a Mallorca i a València, trobant-nos que la parla tota una raça que forma al present 8 províncies, trobant-nos que aquesta llengua és avui tan pura com en ses millors èpoques, quin creieu que té d'ésser l'Udemà d'aquesta llengua i literatura? Deu gosar-se i enorgullir-se el país de la seva existència i, per tant, deu procurar engrandir-la i perfeccionar-la cada dia, o deu avergonyir-se d'ella i, posant-se al costat dels seus enemics, haurà d'ajudar-los i perseguir-la i acorralar-la, fins que, morta i oblidada, sia altra la llengua que per l'escriptura i la paraula i en tots els casos de la vida adoptin los catalans com a senyora i majora de Catalunya. Jo mantinc el català. I tu?